de coses tergiversades, noms canviats, documents originals que no es troben, còpies contradictòries, substitucions, afegits, canviant els punts, canviant heràldica. Jo he comptat 72 entrades en el llibre. O sigui, és moltíssim el que hi ha de mentides. Llavors tot això, com diu molt bé el Jordi Virbell a la pàgina 15 del llibre, ens pot fer pensar que hi ha dues històries. D'història només n'hi ha una, que és la de veritat. Jo entenc que aquesta és la que explica el Jordi Virbell, però hi ha una altra història paral·lela que està plena de mentides, de tergiversacions. Mentre estava preparant una mica aquestes 4 paraules que direm en la presentació, vaig sentir una notícia per televisió espanyola, d'això no fa gaires dies. Vull dir amb això, que els explicaré ara, que les tergiversacions no són cosa de fa 500 anys, quan parlem de Cristòfol Colom, sinó que són cosa de 4 dies. La notícia era la següent. Parlaven de Ramon Llull, que Lluís Ulloa també relaciona Ramon Llull i el lullisme amb tota la mentalitat de Colom. De Ramon Llull, a televisió espanyola, farà qüestió d'unes setmanes, van dir Ramon Llull, perdó, no li van dir Ramon Llull, li van dir Raimundo Rubio, era un espanyol que parlava en llengua llatina, àrab i llengua bizantina. A mi això de llengua bizantina me va sonar alguna cosa que he llegit el llibre de Jordi Virbell, perquè el Menéndez Pidal, i això ho he llegit en altres llibres, quan va buscar la llengua de Colom va dir que parlava aragonès o genovístico, o sigui que quan cal s'inventen llengües per no dir que parlava o escrivia en llengua catalana. O sigui, els dic això perquè veguin que la tergiversació no és una cosa de fa 500 anys, continua. Hi ha algú que està interessat en que continuï tot això amagat i tergiversat. Jo m'he preguntat el per què i penso que el per què és perquè es vol amagar una nació que es diu Catalunya amb una qüestió d'estat. Però això no solament ho fan, no sé quin nom dir-se, espanyols castellanistes o determinats espanyols o italians o francesos. En certa manera també la culpa és del govern de la Generalitat de Catalunya. Fa qüestió d'un mes s'ha fet famós a determinats llocs, sobretot a Amèrica, un llibre que es titula Els Melungions. Això explica que abans de Colom van anar uns àrabs o uns berbers o uns jueus i van descobrir Amèrica abans que hi anés Cristòfol Colom. Jo això no sé si és veritat o mentida. Jo, per mi, el valor sempre serà de Cristòfol Colom per tot el que representa, però sí que voldria dir que aquests estats, que ara els diré, Turquia, Marroc i no sé per què, Portugal, han destinat una partida pressupostària a pagar investigadors, donar-los un sou que podria ser 2.000 euros cada mes perquè busquin, perquè investiguin els arxius. I jo sé molt bé que el senyor Jordi Virbell ha fet una gran tasca contracorrent, sacrificant-se ell personalment temps i diners, i que jo sàpiga a hores d'ara, després si per cas em rectificarà, no ha rebut cap subvenció de la Generalitat. Jo també formo part, conjuntament amb el senyor Jordi Virbell, d'una fundació, la Fundació d'Estudis Històrics de Catalunya, i el volem recolzar, perquè pensem que fa una gran tasca vocacional, una tasca seguint l'estil del Lluís Ulloa, una tasca d'historiador total, que es compromet amb el que diu, que no es basa a agafar dades i arxivar-les, sinó a deduir, interpretar, actualitzar. Aleshores, jo he fet gestions d'altres persones de la Fundació, amb empreses, demanant subvencions, fins i tot amb les gravacions per recolzar aquesta tasca, i quan veuen, ui, Colom català, arruguen el nas. Sembla que els catalans ens faci por de dir que Colom era català. Jo no he volgut deixar constància perquè mentre que aquí ni a nivell de govern ni a nivell d'empresaris catalans, almenys alguns que jo he contactat, no fan cap gest, Marroc, Turquia i Portugal només per un llibre ja han destinat una partida pressupostària a pagar investigadors. Em penso que nosaltres també ho hauríem de fer, perquè Colom és una qüestió d'estat. I ja per acabar només voldria dir aquestes dues anècdotes històriques que a mi em sembla que obre el tema Colom. La primera és Regnat d'Anjou. Amb això estem tots d'acord que Cristòfol Colom va servir a Regnat d'Anjou. Llavors ens preguntem qui era Regnat d'Anjou. Va ser rei de Catalunya durant bastants anys. Però l'altre dia, amb una anècdota que jo vaig dir una tertúlia, hi havia una persona que va recomanar el llibre de Jordi Virbell, com ho he fet jo, com ho fa tothom que l'ha llegit, perquè era molt bo.
Una persona de la tertúlia va dir que aquest llibre no el podia llegir perquè era d'història i només li agradaven les novel·les. Jo li vaig preguntar: i quina novel·la em recomanes? I em sembla que si els preguntessin dirien tots, sabrien quina novel·la em va recomanar. Em sembla que ho sabia tothom. El Código da Vinci. I llavors jo li vaig dir: em pots explicar de què parla aquesta novel·la? I em va dir: sí, home, el Código da Vinci parla d'uns cavallers que van fundar el Priorat de Sió i defensaven una nissaga real que era descendent del rei de Jerusalem i del rei David, i eren un fill o una filla de Jesucrist de la Magdalena, s'ho sabia de memòria. Llavors li vaig preguntar també, dic: i aquestes mestres del Priorat de Sió, te'n saps la llista? Com estava a casa seva, va anar a la biblioteca i n'havia comprat 4 de llibres, i amunt hi havia tota la llista. Li vaig dir que es n'és diguent, i quan va arribar a un punt va dir: el proper gran mestre del Priorat de Sió era Renat d'Anjou. I li vaig dir: però saps que el llibre del Jordi Bilbell, Cristòfol Colom català, a la pàgina 11 diu que Colom va servir a Renat d'Anjou? Jo pensava que això seria un motiu com perquè agafés el llibre. Doncs també va robar el nas, igual que els altres empresaris. Sembla que els hi fa por això amb algunes persones. Però no solament això, és que després de Renat d'Anjou li vaig dir que llegís més, i era la Iolanda de Bar. I la Iolanda de Bar també és una gran persona, que un gran historiador com el Jordi Bilbell me'n va parlar fa molts anys. Estem Albert i vull tenir memòria d'ell perquè és un gran historiador, també un historiador total i compromès com el Jordi Bilbell. I el tema es va quedar així. Després va tocar un altre tema que vaig aprofitar jo, que és la Felipa de Coimbra. La teoria del Jordi Bilbell de que Colom es casés amb Felipa de Coimbra és molt important, perquè Felipa de Coimbra està relacionada amb tota una nissaga de la casa d'Urgell, i aquesta casa d'Urgell, pensem que el rei d'Etiòpia es va vindre a Barcelona a casar-se amb la Joana d'Urgell, però en aquella època ja no anava, Alfons V el Magnànim aquest casament no es va fer, però si s'hagués fet, Colom seria parent també. O sigui, estem parlant d'una nissaga real, relacionada amb Cristòfol Colom, que era una de les més importants que hi havia al món, no solament al món occidental. I ja dit això, jo només voldria recordar que en aquestes coses hauríem de fer tots plegats els catalans una reflexió sobre la nostra autoestima, perquè n'hi ha alguns, i això els he tornat a fer, que els hi fa vergonya reconèixer que Colom era català, i penso que ho hem de descobrir, ho hem de dir sense por i sense complexos. I si algú ens demana proves, jo t'asseguro que n'hi ha millor llibre que el Cristòfol Colom català del Jordi Bilbell, i li passo la paraula perquè ens en parli i ens convenci a tots, perquè té informació suficientment convincent. Gràcies per la seva atenció.